Doncs, en aquesta xerrada jo el que intentaré explicar, i crec que és una mica diferent al que s'ha explicat fins ara, i el que intentaré introduir és un model que es basa en un dels models que vaig presentar jo a la meva tesi, i és un model adaptat al cas de la Covid. I és un model amb el que hem estat treballant des de que vam estar confinats fins fa un mes, més o menys. Llavors, és un projecte, som un grup de gent que estem dedicada, entre altres coses, a investigar sobre o desenvolupar mètodes o models per tractar d'estimar això que es diu infrareportament a les dades i que ara introduiré amb una mica més de detall. I, bueno, bàsicament està format pel doctor David Morinya, la doctora Alejandra Cabanya, el doctor Argimiro Arratia i el doctor Pere Puig, que va parlar-hi. Llavors, bàsicament, he tractat de fer la presentació molt amena perquè potser si no teniu molts coneixements de sèries temporals o no esteu molt familiaritzats, pot ser una mica dens a vegades. Llavors, bàsicament, començarem amb una motivació, el per què va sorgir aquest model i per què s'ha adaptat al cas de la Covid. Parlarem una mica de les especificacions, el model, els detalls, les propietats i una mica de més teoria sobre el model i després algunes aplicacions. Llavors, la motivació crec que és bastant intuïtiu, és a dir, primer, més o menys vull definir d'una manera més o menys formal què entenem per infrarreportament, o almenys què entenc jo per infrarreportament. Per mi l'infrarreportament es produeix perquè hi ha algun fenomen que fa que les dades que observem reflecteixin una part del que en realitat passa. Vale? I les causes que poden provocar que el que estiguem observant sigui només una part del que realment passa poden ser diverses i, òbviament, associades amb la particularitat del cas que estiguem analitzant, que estiguem estudiant. Què passa amb aquesta... Què passa quan tenim underreported a les dades? És a dir, nosaltres podem pensar en infinits casos, infinites aplicacions, posem mèdiques, i estic pràcticament segura que tenim per cadascuna de les que pensem una justificació de per què aquelles dades que tenim de manera, les dades que tenim observades poden estar infrareportades. Aquí, o sigui, hi ha mil, mil, mil justificacions. Què passa? Passa que si nosaltres observem només una part del que realment passa i utilitzem aquestes dades per ajustar un model, per respondre a una pregunta, i llavors el que ens donarà el model, bueno, les estimacions que obtindrem, doncs, raonablement estaran esbiaixades, no? Perquè, bueno, doncs estem observant una part de tot el que tenim. I realment és un problema, vale? Realment és un problema i és un problema que és molt fàcil de justificar, que s'entén molt bé i que jo crec que no es tracta tot el que s'hauria de tractar. Com he dit, podeu pensar en diferents camps en els que es fa investigació, diferents aplicacions dins dels camps i pensareu, per exemple, dins de l'EPI, la majoria de malalties estan infrarreportades. Ja sigui per unes causes o per unes altres, la majoria estan infrarreportades. I com he dit abans, els surts d'aquest fenomen són diversos. Per què? O sigui, perquè, bueno, quan ens van confinar, nosaltres ja teníem aquest model que jo vinc a presentar aquí. Diguem la versió més general i no centrada o estesa al cas del SARS-CoV-2.
I vam pensar, aquestes dades, bueno, i a molts diaris, notícies, a moltes revistes, això està super documentat i aquestes dades estan super infrarreportades. Per què? Bueno, jo crec que hi ha moltes explicacions que poden justificar que les dades estan infrarreportades. No sé altres països, però a Espanya hi ha moltes justificacions. Coses que s'han dit durant bueno, les xerrades anteriors i ahir també. Problema amb la gent que és asimptomàtica. Gent que és asimptomàtica està totalment amagada. No, bueno, són casos que transmeten la malaltia i que no formen part dels registres oficials. I després està tota aquella gent que va patir la malaltia però amb símptomes molt, molt, molt lleus. Tan lleus que quan va ser el superpic de la pandèmia, molta d'aquella gent ho va passar a casa. Tenia una mica de febre, es trobava malament i ho va passar a casa. I aquella gent, jo conec gent que es va quedar a casa, ho va passar i tampoc va quedar registrat enlloc. Després, la problemàtica amb els tests és evident. Després, coses com tipus de polítiques, com es manegen les dades, hi ha infinits. Podeu pensar infinites justificacions de per què les dades que tenim del Covid, jo em centro més en el nombre de casos diaris, però bueno, també hi ha bastanta literatura parlant sobre les morts, no tant en aquest país, però a altres països també, especialment a Latinoamèrica. Bueno, aquí volia posar dos exemples. Aquest és un article de New York Times, que hi ha molts articles del New York Times parlant de la problemàtica de l'underdiagnosis, underrecording, a les dades del Covid, als nous casos i a les morts, i a tot arreu. I aquest és The Economist. I ja, també podeu trobar articles de The Guardian, de National Geographic, hi ha molts articles discutint aquest punt. Llavors, com us he dit abans, el model no ha sorgit durant aquests mesos. Aquest model ja va formar part de la meva tesi i ja està publicat a les Statistics in Medicine. Però el que tenien publicat a les Statistics in Medicine s'havia de modificar perquè, bueno, perquè no encaixava bé, bàsicament no encaixava bé a la, a la. No capturava bé l'evolució. És a dir, nosaltres bàsicament havíem plantejat una metodologia que, en general, abarcava sèries temporals que són estacionàries, que no tenen patrons de tendència o patrons d'estacionalitat, i era evident que això aquí s'havia de modificar perquè no encaixava. Sí que és veritat que al paper van proposar alguna manera de tractar el model per sèries de temps no estacionàries, però no vam entrar en molt de detall. Vale, llavors, diguem que aquesta és la motivació, que és molt senzilla, les dades de Covid estan infrareportades, està superjustificat, té sentit. Tenim un model que pot funcionar bé reconstruir allò que no veiem i reestimar allò que s'estima amb les dades observades i veure quin pot ser l'impacte d'aquest fenomen del reporte en les estimacions que jo obtinc. És a dir, si jo ignoro totalment l'underreporte i modelitzo amb les dades observades, obtinc, per exemple, la taxa de letalitat és X. Si jo reconstrueixo i torno a reestimar aquesta taxa de letalitat considerant aquella gent que està amagada, quin és l'efecte? No només amb la taxa de letalitat, amb moltes altres mesures, amb altres indicadors. Vale, guai. Llavors tenim un model. Passaré ara a explicar primer el model bàsic, el que es va presentar al principi, i després, al final d'aquesta segona secció de Model Specification, trataré d'explicar què vam fer per ajustar-lo al cas de la Covid. Vale. Llavors, el model és un model de sèries temporals. Vale? És un model de sèries temporals.
Però és un model de sèries temporals i la distribució del procés temporal és discreta, són calms, no és una gaussiana, són calms. ¿Vale? Llavors, no sé si teniu bueno, una mica idea dels models autoregressius i els models ARMA que s'utilitzen a sèries temporals contínues, però diguem que el model que presento jo aquí, que es diu Poisson Inner, és diguem la versió del model autoregressiu d'ordre 1 per dades discretes. És a dir, més o menys la interpretació pot ser bastant semblant. El clàssic, el ARC1, és per dades contínues, és a dir, quan la distribució del meu procés assumeixo que és gaussiana i en aquest cas jo assumeixo que la meva distribució és una llei de probabilitat discreta. I llavors el model més bàsic es diu INAR, the Integer Autoregressive Process, i d'ordre 1, que és el més bàsic, que és el que és, diguem, el que especifica o el que assumeix una estructura autocorrelacional la més senzilla possible. ¿Vale? Llavors aquí tenim dos individus. Per un costat tenim aquest individu que passaré a definir ara i per un altre costat tenim aquest individu. Llavors, aquest individu d'aquí, nosaltres li diem innovació. I aquest individu d'aquí, podem pensar que són els supervivents. ¿Vale? Podem pensar que tenim un procés que, a temps n, aquest procés està format per una part dels individus que passen del temps n menys 1 al temps n i una part d'individus que són aquestes innovacions que són els que apareixen al sistema al temps d'ena. ¿Vale? Llavors, el model més senzill assumeix que la distribució d'aquests nous individus al sistema a cada temps d'ena és una Poisson. I per què és el model més senzill assumint una Poisson? Perquè si nosaltres assumim aquí una Poisson, es pot veure que la distribució del procés també és Poisson. És a dir, és el més senzill perquè tenim tot identificat. Assumint que la distribució de les innovacions és Poisson, nosaltres tenim identificada quina és la distribució del procés marginal, quina és la distribució marginal. I llavors és molt senzill treballar amb aquest model. I després, aquest individu, que és, diguem, l'individu més estrany, si no estem familiaritzats amb aquests models, es diu el binomi al finit, és un operador. I el que fa és, bàsicament, escurçar. I tècnicament, com es defineix aquest thinning? Doncs aquest thinning és, bàsicament, una suma, però és una suma aleatòria, de Bernoullis, de seqüents de variables aleatòries, independents, idènticament distribuïdes Bernoullis amb aquest paràmetre alfa. Vale? Llavors, és bastant evident. Tenim el nostre procés, com he dit abans, que a temps n està format per individus que venen com a temps n menys 1 i altres individus que venen d'aquesta Poisson que s'incorporen al sistema a temps n. ¿Vale? Llavors, aquesta... Aquí m'he deixat la PHSP. Aquesta seria la PMF condicional, ¿vale? del procés, d'aquest procés d'aquí. Aquesta seria la PMF condicional. Llavors, es pot veure que aquesta variable aleatòria pren un valor en concret, la distribució d'això és una distribució binomial amb paràmetres el valor d'això i alfa. Llavors, d'això que acabo d'explicar i assumint que aquí tenim aquesta Poisson lambda, és fàcil veure que aquí tenim la distribució, la PMF de la binomial i aquí tindríem la PMF de la Poisson. ¿Vale? I és bastant... bastant raonable. Llavors,
El procés que he explicat aquí, aquest procés XN, que és un procés que segueix aquest model Poynter 1, és el procés, jo assumeixo que aquest és com es distribueix el procés latent, allò que no observem. Vale? Llavors, el procés latent, jo li he donat una estructura correlacional tipus INAR 1 a un procés que és el que jo assumeixo que no observo. I que durant la xerrada serà XN. I després, a partir d'aquest procés XN amb una estructura particular, assumeixo un nou procés, que és el procés IN, que és el procés que jo observo. ¿Vale? I com observo aquest procés? Doncs observo aquest procés de tal manera que, amb probabilitat 1 menys omega, el meu procés a temps N serà igual al que no observo, és a dir, en alguns moments temporals el que observo serà igual a el que realment passa i el procés no estarà infrareportat i, d'altra banda, amb probabilitat omega, el que observaré és un thinning, un altre cop, d'allò que observo. És a dir, un escurçament, o sigui, el que observo, perdó, el que observo serà un escurçament del que en realitat passa. I llavors, en aquells moments, són els moments en els que jo no estic capturant tot el que hauria de capturar. És a dir, tinc el problema de l'infrareportament a les dades. Llavors, bàsicament, el que estic fent és definir una estructura per al procés latent, que té un nom, i després, amb dos paràmetres, que són omega i q, d'alguna manera, defineixo o intento estimar aquest procés d'underreporting. Aquests paràmetres, omega i q, tenen interpretació i el paràmetre omega és la freqüència de l'infraregistre a les dades. És bàsicament, si vosaltres penseu en una sèrie, la sèrie que observem, i després penseu que per sobre teniu una sèrie que és la que reconstruïm, i a vegades la sèrie que reconstruïm, és a dir, la que en realitat és, aquesta sèrie a vegades coincideix amb la sèrie que tenim i a vegades no. Doncs, és el número de vegades que no coincidim, la freqüència seria el meu omega, és a dir, quantes vegades no estic capturant tot el que passa. I la meva Q, que jo li dic, la intensitat seria com una mesura mitjana de la distància entre el que jo reconstrueixo i el que passa. És a dir, la freqüència pot ser supergran, és a dir, tenir un 90%, però la intensitat pot ser petita, és a dir, l'underreporting pot ser per 2, 3, 4 casos i no 20, 30, 40. Llavors, aquests dos paràmetres em defineixen l'underreporting. I necessito els dos paràmetres perquè el model sigui identificable. Si no tinc aquests dos paràmetres, el model no és identificable i, òbviament, tinc problemes a l'hora d'estimar el model. Vale. Algunes propietats del model. Per què són importants les propietats del model? O almenys aquí, bàsicament, el que hem intentat escriure són les esperances i la funció d'autocovariança, la funció d'autocorrelació, que és una cosa que és molt típica a sèries temporals. Perquè, en un primer moment, un pot considerar utilitzar el mètode dels moments per estimar els paràmetres del model que he presentat si la sèrie que estem analitzant és estacionària, si no té cap component, cap tendència o té cap component d'estacionalitat. Llavors, és un mètode que és bastant, doncs, molt naïf i és molt intuïtiu i on pot pensar que okay, doncs calculo els moments, l'esperança, les autocovariances i estimo els paràmetres per mètode dels moments. Que és una cosa que nosaltres vam proposar. Llavors, bàsicament, el que es pot veure és que l'esperança i la variança del procés latent segueix aquesta expressió. Recordeu que jo vaig dir que les innovacions del procés latent són Poisson. Són Poisson perquè així tinc identificada la distribució marginal del procés, la distribució de Xn. I la distribució de Xn és Poisson també. I és Poisson amb aquest rate.
Vale? Llavors, bé, veieu que jo el que estic assumint és que el meu procés latent és equidispers. Estic assumint que la variància i l'esperança són iguals. Que aquí podríem entrar a discutir si té o no sentit en depèn en quina aplicació. I després és fàcil veure que aquesta és la funció d'autocovariança del pointer 1 i la funció d'autocorrelació del pointer 1 és aquesta. I per què és interessant aquest resultat? Bueno, és interessant perquè és igual, aquesta funció d'autocorrelació és igual que la funció d'autocorrelació del model R1 amb dades contínues. És a dir, és una funció que, bueno, funció d'autocorrelació parcial decreix geomètricament. I és una particularitat que també té el model R. Llavors, d'aquí, d'aquesta solució amb el procés latent i amb els paràmetres, jugant amb els paràmetres omega i Q, podem definir els moments del nostre, del procés observat i que ens ajudaran, que podrien ser útils per bueno, estimar els paràmetres pel mètode dels moments, per exemple. I, bueno, ràpid. Diguem que aquesta seria l'esperança del meu procés. L'esperança del procés depèn, òbviament, de l'esperança del procés latent amb la combinació d'omega i Q, com és evident, crec que és bastant intuïtiu. I després, per a mi, el resultat més important d'aquesta transparència és com queda l'estructura, com queda l'autocorrelació, la funció d'autocorrelació del model que observem. La funció d'autocorrelació és un, bueno, aquí, vale, és un carro enorme, però es pot, més o menys es pot simplificar molt fàcil. Tenim una constant que no depèn de K. So, K és el lag. Vale? Llavors, tot això, tot aquest carro d'aquí, no depèn de K, és una constant. I això sí que depèn de K. Llavors, el que tenim, al final, el nostre procés observat, la funció d'autocorrelació del nostre procés observat és una constant per alfa K, que és igual que l'autocorrelació del latent. Vale? Llavors, això ens pot ajudar a veure si, per exemple, una manera molt naïf, no tenim unes dades i sospitem que aquelles dades poden estar infrarreportades, bueno, pues podríem tractar de veure si, d'una manera molt naïf, repeteixo, si la funció d'autocorrelació parcial empírica de les meves dades pues, s'ajusta millor a el que seria això o el que seria això. Amb un prenent logaritmes aquí és molt fàcil d'ajustar una regressió lineal i veure si aquesta constant té sentit a l'ACF o no. I si no té sentit, doncs, pues, bueno, però aquesta és una idea molt, molt, molt nai. Com és el nostre model? El nostre model és bàsicament, o sigui, aquesta és una representació visual de com és el nostre model. El nostre model té dos bitxos, IN i XN. XN és el procés, com he dit, és el procés latent i té una estructura pointer 1. I després tenim el nostre bitxo IN, que és el que observem. Llavors, què passa? Tenim dues coses. Tenim, com he dit, una estructura d'autocorrelació al procés latent que ve donada per aquestes probabilitats d'aquí, que són bàsicament, torno enrere, que venen bàsicament definides per la probabilitat, la PMF condicional del inner 1. I després tenim aquestes, no, aquestes altres probabilitats que ara definiré millor, que aquestes probabilitats aquí li direm probabilitats de transmissió. I aquestes probabilitats d'aquí li direm probabilitats d'emissió. Vale? Les de transició, fàcil, perquè són les que defineixen l'estructura d'autocorrelació del procés latent, per tant, la PMF del INAR1, ja està, i les d'emissió veurem com es calculen ara. Però vol dir, si realment tinc aquí 10 casos, quina és la probabilitat de tenir 10, 9, 8, 7, 5, no? Perquè estic assumint que ja han de repetir. I aquest és el meu model. Llavors, aquest model és bàsicament un hidden Markov model amb un nombre infinit d'estats latents, perquè aquí això pot ser el que sigui. Vale? És l'estructura del meu model. És un hidden Markov model
amb infinit nombre d'estats i, bàsicament, aquest Hidden Markov Model es pot bàsicament definir per les probabilitats de transició i les probabilitats d'emissió. Que, en el nostre cas, com he dit, vale, espera't que m'he saltat una slide. Llavors, ok, com he dit abans, un primer intent per estimar els paràmetres del model bàsicament pot ser utilitzant el mètode dels moments i utilitzant la definició de l'esperança, l'autocorrelació, autocovariància que hem vist abans. Bueno, però el mètode dels moments moltes vegades no funciona, perquè el que passa amb els mètodes dels moments és que moltes vegades obtens estimacions que estan fora del domini o fora del que hauria, bueno, del domini del paràmetre en el que s'entén. Llavors necessitem una alternativa. El mètode dels moments pot anar molt bé per anar ràpid, per tenir com valors inicials, per quals, però necessitem una alternativa més sòlida. El maximum likelihood. Què passa? Que d'entrada no es pot, o sigui, les estimacions del nostre, o sigui, els paràmetres del nostre model d'entrada, la likelihood del nostre model d'entrada no és tractable, és impossible. Perquè heu de pensar que aquí tenim una seqüència de length n amb les observacions i això és cada possible seqüència que podria donar la seqüència que tenim assumint l'underreporting. Això és impossible. O sigui, això d'entrada és impossible. No, no. O sigui, ho podeu fer per n igual a 3 i ja és un carro i ja no, no es... ¿vale? Llavors necessitàvem alguna... Bueno, necessitàvem calcular-ho d'alguna manera. I com he dit, el que tenim és un Hidden Markov Model i en els Hidden Markov Models això és super usual, és a dir, d'entrada la likelihood és difícil de tractar, llavors hi ha algoritmes que ajuden a calcular la likelihood, no a aproximar, a calcular la likelihood. I nosaltres el que vam utilitzar és un algoritme que és super, super comú als Hidden Markov Models, que es diu el Forward Algorithm, que és bàsicament... El forward algorithm és bàsicament es defineix bàsicament amb les forward probabilities. I les forward probabilities són les que tenim aquí. Vale? I pot semblar molt raro, però bàsicament són, es calculen de manera recursiva, com podem veure aquí, i el que tenim són dos individus que són els que hem d'identificar. Per un costat tenim aquest individu que són les probabilitats de transició, que són les que hem vist abans que passaven aquestes vermelles aquí i que, com he dit abans, les tenim ja identificades, PMF del OINR1, ja està. I per un altre costat tenim aquestes altres que hem de, li hem de donar un, bueno, identificar en el nostre cas en particular, que són aquestes probabilitats d'emissió, que ara veurem com queden. Llavors, utilitzant aquesta expressió recursiva es van calcular les forward probabilities i al final la suma de les últimes ens dona la likelihood i ja està. Llavors, el que s'ha de fer és maximitzar aquesta likelihood utilitzant un numerical method intentar trobar bons valors inicials, que això pot ser complicat. Per això, a vegades... és el que deia abans, el mètode dels moments, si tenim una sèrie estacionària, perquè només funciona en sèries estacionàries, el mètode dels moments pot ser molt útil com per trobar els valors inicials per després, per l'algoritme que maximitza la likelihood. Llavors, el que deia abans, això ja ho hem vist, ja ho he dit dos o tres cops, les de transició, fàcil. Com queden les d'emissió? Les d'emissió, bàsicament, jo crec que són bastant intuïtives també i es defineixen d'aquesta manera. Hi ha com tres casos. Hi ha el cas en el que el que observem és més gran que el que latent. Això és zero, perquè no entra dins de la nostra, bueno, del que nosaltres, del nostre model. Després tenim un cas que és que siguin iguals, ¿vale? que es definiria així amb el paràmetre la freqüència i la intensitat. I després tenim aquest cas, que és quan el que observem és més petit que allò que existeix de veritat, que bàsicament és la PMF de la binomial, amb aquest
Però és aquí que és la freqüència. O sigui, és molt fàcil d'entendre que les probabilitats d'emissió tinguin aquesta estructura i, bàsicament, un cop hem definit les probabilitats de transició, les probabilitats d'emissió, de manera, el que he dit, es calculen aquestes forward probabilities i ja tenim calculada la likelihood. Llavors, no és un tema de complir, no és un tema de que sigui molt complicat el model, és un tema de que computacionalment, encara que utilitzem el forward algorithm, pot ser molt intens. Perquè aquí, penseu que aquí en realitat va fins a infinit, però nosaltres a la pràctica definim un threshold. Clar, definir aquest threshold, doncs, nosaltres normalment definim 3 vegades el màxim de la sèrie. Llavors penseu que si la sèrie té com a màxim 200, recorrerà des de, per cada N, recorre des de l'I fins als 600, des de l'I fins als 600, i això pot ser duro. Vale. Llavors, el que us he explicat fins ara és el que van publicar les Statistics in Medicine, que és un model molt, molt senzill, una cosa que se m'ha oblidat de dir. Una cosa que assumeix aquest model assumeix que assumeix independència als estats d'infrareportament. Què vol dir? Que el fet de que a dia 2 estigui o no infrareportat no està no influeix en que a dia 3 estigui o no infrareportat. Per això diem que és el model més senzill que tenim, perquè no assumeix cap tipus de correlació entre els estats d'infrareportament. Tenim un altre model que assumeix un tipus d'autocorrelació entre els estats d'infrareportament. Bàsicament assumeix una binary Markov chain i això fa que finalment tinguem un paràmetre més al model. Però per aquest cas del Covid vam començar amb aquest més senzill perquè ja se'ns ha complicat la cosa intentant-lo adaptar a la situació. Vale, llavors, què passa? Que el que hem presentat fins ara que és per sèries espacionàries, sèries que tenen esperança, variança, autocovariança, constants, que no depenen del lag K. ¿Vale? Són sèries que són estacionàries. Clarament, les dades del Covid no són estacionàries, ¿vale? Perquè tenim aquí una tendència que és evident. Això no, bueno, no. Llavors, clar, el model que teníem, tal qual estava, no funciona, perquè bueno, doncs estem fent una cosa que no toca, és a dir, assumir, per exemple, que l'esperança del procés latent és constant al llarg del temps no té sentit. Perquè està clar que aquí tenim molts més casos que aquí, llavors no té sentit. I després una altra cosa que vam detectar, a part d'aquest comportament, d'aquesta tendència, d'aquest patró de tendència, el que vam detectar també és que les dades tenen estacionalitat. L'estacionalitat no sé si més o menys, bàsicament vol dir que hi ha una periodicitat i que es van repetint. I com es van repartint cada setmana? I què passa? Això doncs no ho vam contemplar fins que un dia, no sé què estàvem fent, ho vam mirar més o menys i vam dir, hi ha estacionalitat. I després vam veure que és claríssim, que, i crec que és bastant evident, que cada setmana baixa el nombre de casos i després torna a pujar, dijous, divendres torna a baixar, i això es repeteix. I això fa... O sigui, això s'ha de tenir en compte, almenys en el nostre punt de vista, perquè és una component que s'ha d'adaptar a la sèrie. No, bueno, està a la sèrie i ha d'entrar. Vale, llavors, què vam fer per adaptar-ho? Vam fer una cosa que jo crec que és bastant intuïtiva, que va ser assumir que l'esperança del procés latent no és constant. Ja està. És a dir, l'esperança del procés latent fins ara era lambda partido 1 menos alfa i ara no. Ara aquesta lambda, particularment que prové de les innovacions, dels nous individus que entren al sistema, depèn del temps. Llavors això em garanteix que hi haurà períodes en què l'esperança serà més gran i períodes bàsicament em garanteix allò que estic veient. I després, això és el que vam... assumir per tenir en compte aquest patró que veiem aquí. ¿Vale? I per assumir el que us he comentat de l'estacionalitat, aquesta de 7 dies, el que vam fer va ser introduir-la al paràmetre Q. El paràmetre Q és la intensitat.
Vale? Llavors heu de pensar que la intensitat és la distància entre el que s'observa i el que passa. Llavors, si al cap de setmana es fan menys tests, espera, aquí. O sigui, és a dir, el que varia és la intensitat, no varia la freqüència, el nombre de vegades que toco o no toco, encara que es podia provar. Però bueno, ho vam provar i funcionava molt millor la intensitat. I ho vam raonar i tenia sentit, perquè en el fons, si es fan menys tests, la intensitat d'underreporting hauria de ser més gran. I després, dilluns, dimarts, dimecres, que es fan més tests, doncs hauria de ser més petita. I s'haurien de veure aquestes fluctuacions. I s'haurien de veure aquestes distàncies que queden ben capturades amb el paràmetre Q. Llavors, el punt aquí és, com van fer això? Com van fer que lambda n, aquest paràmetre de les innovacions, variés amb el temps? Doncs pues vam utilitzar el model CIR. Jo no soc, o sigui, amb aquestes jornades m'he fet una mica més bueno, conegut aquest model, però al principi per mi era totalment desconegut. Però el Pere, que és el millor, doncs ens va ajudar amb això i és bàsicament la clau. Llavors, bàsicament, el model CIR ja el coneixem. No sé si ja s'ha parlat molt d'ell, llavors no crec que l'hagi d'introduir un altre cop. Tenim aquestes tres equacions, tenim els susceptibles, els infected, els recovered i tenim tres paràmetres, que són, ja ho sabeu, beta, gamma i n. Beta, el rate de la taxa d'infection, la taxa de recuperació i la N, la total de població susceptible. Què passa? Ens interessava introduir d'alguna manera l'evolució, o sigui, per d'alguna manera acomodar aquesta evolució de la pandèmia, ens interessava introduir aquest model, sí, el nostre model, però clar, aquest model per si sol té molts problemes a l'hora de trobar, bueno, pel que vaig veure jo, a l'hora de trobar les estimacions dels paràmetres. Llavors, si el nostre model ja es complica i li fotem això tal qual, sense fer alguna cosa, bueno, és que no sortíem. O sigui, era impossible. A més, computacionalment és impossible. Llavors, d'alguna manera, i amb l'ajuda del Pere, el que vam fer és tractar de reduir el model buscant alguna cosa que fos una aproximació, que fos molt més senzilla i que ens ajudés a tenir el comportament que reflecteix en el nostre model. I que d'alguna manera, amb el nostre model, després també podríem recuperar els paràmetres del CIR. Però assumint que el procés latent, o sigui, podíem recuperar els paràmetres del CIR sota el procés latent, sota el que no observem i no sota el que observem. Que això era la idea guai. Llavors, bàsicament, el que es va fer és tractar, o sigui, considerar afectats. És a dir, no considerar infectats i recovered separats, sinó afectats, que són la suma dels que estaven infectats i els que estaven recuperats. Llavors, el que es va fer, no veig aquí, és considerar aquests AT, que són els infectats, que són els, el que he dit, els afectats, que són els infectats més els recovered. I, per tant, els susceptibles, doncs, són el que hi ha, la N aquesta que hem d'estimar, menys el que ja ha estat afectat. Assumint que, bueno, que el que ha estat afectat no tornarà a estar afectat, que això, bueno, dic, és, per començar està bé. Bueno, després, fent càlculs, que no crec, és que no sé, en una presentació a vegades els càlculs són una mica densos. Fent càlculs, que si esteu interessats en els càlculs, us puc enviar tot, no hi ha cap problema. Però s'arriba, vale? S'arriba a aquesta equació, que depèn dels afectats. Vale? I aquesta equació, utilitzant una Taylor Approximation d'ordre 2, es pot aproximar d'aquesta manera. Llavors, aquesta és la idea. Vale? Bàsicament és, en comptes de tractar amb infectats i recuperats per separat, els ajuntem. I d'alguna manera aquesta equació, o sigui, reduïm les tres en una única equació i aquesta equació la intentem aproximar d'alguna manera senzilla. Vale? Llavors, aquesta equació... Ai.
una aproximació d'aquest, perdó, una solució d'aquesta aproximació d'aquí. Penseu que aquesta és la solució, és a dir, l'equació que hem trobat de reduir les tres a una perquè hem tractat amb els afectats. Hem simplificat les tres equacions que teníem al principi amb una única, perquè en comptes de tenir I, R, tenim A. Prou. Llavors, la solució d'aquesta aproximació, com he dit, és aquesta AT. I aquesta AT és una funció logística. Vale? És una funció logística que és una cosa que és, bueno, per nosaltres és bastant intuïtiva. Llavors, és una funció logística. Penseu que els AT és els acumulats, eh? Llavors, els acumulats, bàsicament, què és? Doncs és una funció logística que va així, que al principi creix exponencialment, després va fent així com una S i després es va quedant, que té bastant sentit. Llavors, ja ho teníem, tenim aquesta funció logística que d'alguna manera, que repeteixo, és la solució de l'aproximació que hem vist, ¿vale? I tenint aquesta... Això és molt fàcil d'introduir al model. Bueno, relativament fàcil d'introduir al model. I aquesta solució depèn de dos paràmetres, que és M estrella i K. ¿Vale? I aquests dos paràmetres depenen dels tres del CIR, del beta, del gamma i de l'N. ¿Vale? Llavors, aquest M és el valor al que tendeix la funció, ¿vale? Perquè hem dit que és una funció logística, doncs és el valor al que tendeix. I aquest K, ja veu, que és la diferència entre tassa d'infecció i recuperació. ¿Vale? Llavors, com especifiquem això en el model? Bueno, doncs nosaltres estem tractant, com he dit, amb el nombre de casos nous cada dia. Llavors, la AN o AT és l'acumulada, però si fem la diferència entre el que ha passat avui i el que va passar ahir, el que tenim són els nous casos, els nous afectats. Vale? I bàsicament, la meva IN, el meu paràmetre de les innovacions del procés latent, és la diferència entre... O sigui, els nous afectats d'avui, bàsicament. I amb aquesta solució, que és, bueno, la trobo molt, molt xula, però al final és molt senzilla, realment funciona bastant bé. I després, en molts casos, es poden recuperar els paràmetres del CIR. Dic en molts casos perquè com estem tractant amb una aproximació, hi ha vegades que no hi ha manera. I llavors, ara el nostre model té, bàsicament, bueno, si considerem la Q constant, té 5 paràmetres, si considerem que la Q varia amb el temps, té més. ¿Vale? És a dir, com he dit abans, a vegades considerem un model de seasonality per la Q, llavors tenim més paràmetres. Vale, llavors, una cosa xula. Nosaltres quan vam començar amb aquest model i vam començar a extendre-ho pel cas de la Covid, vam formar part d'aquesta iniciativa del CEMAT, que era, bueno, que bàsicament cada dia havies de, bueno, pues fer com unes prediccions del que passaria demà. Llavors, també vam estar treballant amb diferents maneres de fer forecasting, que potser ara, a dia d'avui, no sé, pot ser menys important, però si hi ha un rebrot, tornarem a otra vez iniciativa, prediccions per mañana. Bueno, pues, aquestes coses ja les hem treballades una mica, llavors ja estan aquí. I bàsicament és una mica semblant a el que passa als models continus. Podem fer la predicció, el forecasting per la mitja, per l'esperança o distribucional. I bàsicament, tampoc vull entrar en detalls, però fent una miqueta de càlculs es veu que aquest carro d'aquí seria el que necessitaríem per estimar, fer la predicció de el que observaríem demà, tenint en compte el que ens deixem, sempre tenint en compte que tenim el procés latent allà, i després tenim... Bueno, això és bastant senzill, és prenent esperances al model que tenim i es fan unes mica de càlculs i ja està. És bàsicament el mateix que es fa amb l'R1. I la distribucional és una mica més complexa, però bàsicament el que arribem a veure és que tenim com una mixtura de dos. O sigui, la distribució d'això és una mixtura de dos mixtures.
És una mixtura d'aquesta binomial i aquesta Poisson per als no under reported i una altra mixtura de binomial La Poisson amb diferents paràmetres per a aquest. I es pot, amb això, amb aquesta definició, el que es pot fer és fer una predicció no només del valor, per exemple, la mediana, sinó que es poden calcular els percentils. Es pot donar com un confident level, o un confident bounds. Vale, ja està. S'ha acabat amb la model specification i ara anem una mica amb els exemples. Vale? Llavors, els exemples que porto són, nosaltres vam escriure un paper, l'hem enviat, està en revisió, llavors porto alguns exemples que vam introduir allà i després ahir vaig estar treballant, vaig intentar obtenir alguns resultats per les dades de Barcelona des del 22 de juny, és a dir, llibertat fins ahir. Vale, llavors, què passa? És important mencionar això. Una de les principals limitacions del nostre model, i som conscients i estem treballant amb ell, amb això, és que si els counts són molt grans, computacionalment és impossible. Encara que, perquè nosaltres els models els tenim en fer, ja no utilitzem l'R perquè amb l'R no funciona bé, i tot i això, és computacionalment molt, són molt dents, bueno, és que no es pot, i després hi ha problemes de, bueno, que se'n va a infinit tota l'estona, no es pot, vale? Llavors, estem treballant per solucionar això i estem treballant amb extendre tot el que tenim aquí a la versió de sèries temporals contínues, perquè no sigui tan complicat. Llavors, els exemples, bàsicament més centrat en comunitats autònomes que són relativament petites o comunitats autònomes que són més grans, però que d'alguna manera es poden estudiar per províncies o per àrees sanitàries. Cosa que, d'alguna manera, el que dona el nostre model és una informació més localitzada i no tan general. És a dir, per tota Catalunya, en el moment de la pandèmia, era impossible, perquè teníem, bueno, doncs, teníem 2.000, 3.000. Això s'ha de fer amb un model continu. Llavors, un exemple dels que vam posar al paper és Cantàbria. Vale? Això és, són dades del Ministeri, de només PCR positives, els nous casos, des del 5 de març al 20 de maig. Després vam tallar perquè després va haver aquella setmana que es va fer un canvi de definició de cas i va haver un, bueno, i van deixar de pujar casos, bueno, un lió. Vale, llavors, el que veiem aquí és la sèrie en gris és el que diu el Ministeri que ha passat. I la sèrie en negra és el que nosaltres estimem amb el model. Ara veureu quin és el model i us explicaré com hem estimat aquesta sèrie negra, vale? Com l'hem reconstruït. Llavors, aquest és el model que tenim per Cantàbria. Llavors, tenim, bàsicament, el que hem de definir és el procés latent i els paràmetres omega i Q. Llavors, el procés latent, bàsicament, això és l'estimació d'alfa i aquesta és l'estimació de la lambda n, que bàsicament aquesta funció, que és la d'afectats, aquesta és l'estimació de la funció d'afectats. Vale? Això és m estrella i això és q, ahí, k. Aquesta és la freqüència de l'underreporting, que és molt alta, penseu que màxim és 1. Amanda, perdona que et molesti, però hauria d'estar acabant perquè portes 10 minuts llargs de més. Vale. Vale? Podria explicar l'exemple aquest i, vale, i acabem. Gràcies. Vale, llavors aquesta és la freqüència i bueno, la intensitat és la vam modelitzar, bueno, és el que he dit, vam introduir aquest polinomi trigonomètric per modelitzar aquesta periodicitat que es veu cada setmana i, bueno, això seria l'estimació de nous casos, ¿vale? Que més o menys és el que es veia a les gràfiques que jo he presentat abans, aquest comportament que és el que estem ara considerant en el nostre model. I aquesta cosa tan rara és el que és la intensitat. Vale? I aquesta intensitat, com veieu, bueno, clar, els pics aquests són de la periodicity que hem introduït, i això està clar, però que va decreixent.
I això no és bo, perquè la intensitat és el punt més intens de la intensitat és zero. I s'està dient que cada vegada l'underreporting és més intens. I res, bueno, només us volia ensenyar i acabo, bueno, una mica el que us deia, també es poden fer prediccions i també es pot reconstruir el model CIR. En aquest cas vam trobar que la N per Cantàbria té aquesta, és bastant gran i que això és beta i gamma. Això és beta i gamma, però dividides per N, perquè sabeu que ja ho ha dit abans l'Àngel, però la beta i la gamma depenen del valor de N, i això seria per comparar amb altres poblacions, les que tinc aquí. I, bueno, i per últim, algunes coses que són importants. El Ministeri va... El número de casos en el període 5 de març, 20 de maig, van ser 2.788. A Cantàbria. I el que el nostre model va estimar va ser 6.074. Només en aquell període. ¿Vale? Llavors, això, per exemple, com es tradueix amb les tasses de letalitat? Tradueix que si utilitzem les dades del Ministeri, considerant que les morts no estan infrarreportades, la tassa de letalitat de la malaltia seria 7,5. Si utilitzem que realment el nombre de casos és el que ens ha donat el nostre model, baixa a 3,4. I després, bueno, el que us deia, tinc altres exemples a Barcelona després del lockout i així, però ja està. Moltes gràcies. Ah, i una cosa, una última cosa. Tenim una pàgina web aquí. Aquí tenim molta info i també podeu contactar amb nosaltres. I no, només... mencionar que ens van donar un projecte de l'ISTI i que estem treballant amb això i que, bueno, l'IP del projecte és el David Morinha, que crec que està per aquí i que continuem treballant. Moltes gràcies. Anna diu que, atès que l'esperança és igual que la variància, només serà un punt d'estimació, un punt de l'estimació. Pregunta, si ho entres bé. No acabo d'entendre la pregunta. Si ho he entès bé, atès que l'esperança és igual a la variància, per tant, només serà un punt de l'estimació. Ja, però l'esperança és igual a la variància en el model latent, i això vol dir... Exacte. Això vol dir que el que estem assumint és que el procés latent, és a dir, el nombre de casos reals, no és és aquí dispers. Però, bueno, s'agafa la distribució de Poisson perquè el que he comentat, perquè facilita molt la interpretació del model, perquè després, si agafes la distribució de Poisson a les innovacions, saps que la marginal és Poisson. Si, per exemple, agafes la binomial negativa a les innovacions, no saps com és la marginal, no saps com és la distribució de XN. Llavors, bueno, pots agafar una altra, però quan vam proposar el model vam decidir agafar la Poisson per això, perquè després teníem, bueno, teníem definida la marginal. L'última pregunta. Sí. La gent s'ho estudia. Vale, sí. Vale. Sí, es podrien incloure covariables o indicadors a partir d'un punt en el que, per exemple, comença el confinament o comença la mesura, no sé què, i es podrien considerar indicadors covariants als paràmetres d'underreporting o on calgui per controlar això i també per d'alguna manera mesurar-ho.